tarda, l'Ajuntament de Roses va organitzar un acte a la plaça de Catalunya per batejar i presentar públicament la parella de gegants de la vila de Roses, que són la sirena Demètria i el pastor Quimet. En acabar l'acte del bateig, es va fer una cercavila amb els gegants i graellers, que va finalitzar a la plaça de Catalunya amb l'actuació de l'Esbart d'en Saire, Joaquim Ruirà de Blanes, i l'actuació del grup de cançó catalana Empordà Fusió. Cap a quarts de quatre es van començar a reunir diumenge a la plaça de Catalunya els joves de l'Empenta i els del Mijac, així com les autoritats de la vila, per procedir a l'acte del bateig i presentació de la parella de gegants de Roses, que està formada per la sirena, batejada amb el nom de Demètria, en honor a la Demètria Romanyà, que ha estat la persona que ha donat aquestes dues figures per a Roses, i el pastor, que el van batejar amb el nom de Quimet. Aquestes figures tenen una alçada de 2,70 m i pesen uns 45 quilos. A les 4 en punt, l'alcalde i la pubilla de Roses van procedir a descobrir la parella de gegants que es trobaven a la porta de l'Ajuntament coberts amb una tela de color verd. Seguidament, els gegants, portats per membres de la nova associació juvenil L'Empenta Jove, van ser transportats fins a la plaça de Catalunya, on es va procedir a l'acte del bateig i presentació. Ara us dirigirà les paraules al senyor alcalde de Roses. Roses, on la muntanya es fon en el mar i neix la plana de l'Empordà. Els gegants de Roses els tenim gràcies a una donació, un donatiu que va voler fer la senyora Demètria Romanyac pensant en els nens de Roses. Va cridar, que tinc per aquí, en Joaquim Fontdecava, el president de la cofradia, i va dir: Fontdecava, hem de tenir gegant pels nens i nenes de Roses. Bé, Fontdecava i jo mateix ens vam posar en contacte amb la senyora Demètria Romanyac i ens va dir, doncs, això, que la seva intenció és que els nens i nenes de Roses, amb aquestes paraules, els tinguessin uns gegants. Sortosament ha passat els dies i des de Navata, doncs, allà es varen fer, i avui tindrem el bateig dels gegants. Van apadrinar aquesta parella de gegants de Roses les agrupacions geganteres de Castelló d'Empúries i de Llagostera, que van obsequiar amb el responsable de l'Empenta Jove, que serà el grup que des d'ara endavant es farà càrrec dels gegants rossins, amb una placa donant-los així la benvinguda a les agrupacions geganteres de la comarca. Tot seguit es va representar pels joves de l'Empenta i el Mijac l'alegoria de la sirena i el pastor i la formació de l'Empordà, alegoria en la que hi van participar els nous gegants de Roses. En acabar l'acte del bateig, els nois de Roses, els gegants i els graillers van organitzar una cercavila pels carrers de Roses, que va cloure a la plaça de Catalunya, on van continuar la festa amb l'actuació de l'Esbart d'en Saire, Joaquim Riurà de Blanes, i l'actuació musical de cançó catalana Empordà Fusió. La sirena. Ell canta el dematí, que el sol és bo. Ella canta les nits de lluna plena. Ella canta: pastor, em fas neguit, canta el pastor. Me fas neguit, sirena. Si sabessis el mar com és bonic, si sabessis la llum de la carrera. Si es trobaran els ulls de plat i de l'amor s'entraran a la cabana.